Bona tarda. Hola, bona tarda. Som de Barcelona? Hola, bona tarda. Som de l'Escola Mogent de la Roca del Vallès. Hola, i voldríem fer-hi una pregunta per poder acabar el nostre treball de comparar el Coliseu amb el Camp Nou. I necessitaríem saber aquesta pregunta. Quantes files de seients hi ha al Camp Nou? Quantes files de seients hi ha al Camp Nou? Sí. I la necessiteu, aquesta resposta, per ara, o ens podeu passar un mail? Per ara, sisplau. No, que ens passin un mail però que ens doni l'adreça.